Hola, malalts. Després de la frustrant xerrada de l'altre dia sobre el DBE, he decidit fer un recopilatori de les coses que hem anat aprenent sobre aquest procés i a veure si ens serveix a tots, tant a mi com per refrescar les coses i fixar-les una mica i a veure si vosaltres també podeu aprendre alguna cosa. Vale, aquí tenim una imatge monocroma feta amb el filtre d'oxigen de la nebulosa del Cor. Forma part és un dels panells del mosaic que vaig fer fa un temps. El primer que vull mirar és quin tipus de gradient tenim aquí. I tot i que ja es veu així bastant a simple vista, amb l'automàtic background és la manera més ràpida de veure, més senzill de veure què és el que tenim. Vale? I així a primeres ja ho veiem que és un gradient bastant lineal, brillantor a la dreta i foscor a l'esquerra. Me'l reservo aquí. Ara el proper que vull mostrar-vos és per què és important retallar. Veieu aquí que es veuen restes del solapament de les imatges de l'apilat. Per què és important fer el retallat? Si apliquéssim el DBE abans o després el que ens passaria. Vale? Obro el procés, està amb les mesures per defecte i li dic que generem les mostres. Evidentment em posa molt poques mostres, hem d'anar augmentant la tolerància de mica en mica fins que trobem un valor que s'ajusti més o menys. A mi, per aquesta imatge, abans amb les proves m'ha sortit que era per 2, 2,5, però anem provant. Veus, aquí encara em queden mostres per col·locar. Anem a pujar a 2. Espera't. Vale, aquí encara faltaria per col·locar-ne, anem a provar 2,5. Vale, encara en quedaria alguna, però de moment ho deixem així, perquè tenim el problema aquest de l'apilat aquí. Anem a generar el fons, tal qual, i a mirar-lo, i a veure què passa. Vale. Tal com veiem, aquí ens surt aquesta anomalia fosca, que és segurament causada per aquest mal apilat que tinc aquí, i l'altra cosa que haurem d'anar corregint són totes aquestes onades que ens fa aquí, que això són, bueno, això no és fons, això és estructura de la imatge. Per tant, de moment tancaré el dinàmic, minimitzaré el model de fons, me'l guardo aquí i anem a fer un crop d'això. A veure... M'ha quedat massa gran això. Vale, a veure. Intentaré ajustar-me una miqueta el que tinc, que ja es veu clarament aquí la diferència, on està ben l'apilat i on hi ha els errors. Aquí, tot i que sembla que és bastant per aquí, abans he vist que hi havia alguna anomalia fins bastant cap aquí, però bueno, va, el deixarem per aquí. Mirem que baix s'ajusti bé. Mirem les 4 vores. D'aquí encara puc baixar una miqueta. Per tant, baixarem una miqueta. I d'aquest cantó... Aquest cantó... Sí, podem anar una miqueta més enllà encara. Deixarem per aquí. Vale, ho aplico. I ja tanco el crop, ajusto la imatge i tornem al DBE. Com abans, que està posat a 0, les mostres que ens fa són molt poquetes. Trec el screen, pujo a 2, a veure si amb 2 aquesta vegada en tenim prou. Sí, veus, amb 2 només ens queda aquí dalt per posar mostres. Deixarem així de moment. L'altra cosa que ens hauríem de mirar és la mida de les mostres.
si cliquem aquí a la creueta i a Resize All, el que fa és ell ajusta la mida de les mostres al que l'ordinador considera que és la mida òptima per a aquesta imatge. Li farem cas, de moment. Aleshores, si generem el model de fons tal qual i li apliquem l'estirat, veiem respecte al d'abans que ja ens ha canviat. Veieu tota l'anomalia que teníem aquí i ens l'ha tret. I si comparem amb el d'abans, veieu, per fosca d'aquí i en aquest costat també ens l'ha ajustat bastant més. Segueixen havent-hi totes aquestes estructures que formen part de l'estructura que és el que hem d'anar a corregir ara. Minimitzo. Vale, doncs ara el que hem de fer és treure totes les mostres que ens quedin a sobre de nebulosa. És la nebulosa del cor. Doncs anem seleccionant, anem suprimint les mostres que ens queden aquí. A veure si l'encerto. Ara traurem aquestes d'aquí també. Vale, anem a generar ara el model, a veure com queda. Vale, això ja té molt més bona pinta. Veieu que ja és molt més lineal. Hem perdut totes les formes que teníem per aquí. I aquest ja és un bastant bon model del fons. És molt més representatiu del que teníem fins ara. Vale, ara l'altra cosa que vull que mirem ara és aquí dalt. Doncs anem a la primera mostra, ens anirem a mirar les mostres. Una a una, a veure com estan. Val? A veure si hi ha estrelles. Veieu, aquí tenim una estrella, per exemple. Aquesta mostra és aquesta d'aquí. Ens interessa que estiguin sense agafar les estrelles. Aleshores, podem desplaçar-la de dues maneres. Podríem eliminar-la o desplaçar-la clicant-la aquí i desplaçant-la. I ja estaria fet. Ens anem a buscar-ne una altra. Aquesta, per exemple. Aquesta també la mourem a mà. La desplaço aquí. A veure si en trobem alguna altra. Espera. Aquesta. On està? Aquí. També la desplacem i la posarem aquí. Hem d'anar buscant que sigui valor de fons representatiu. Aquesta, per exemple, una altra manera que ens queda aquí. Una altra manera de desplaçar-la seríem aquí. El valor X o el valor Y. En aquest cas hauríem de moure el valor X, jo què sé, que són... Provem a 70, a veure què passa. Se'ns ha desplaçat. Encara ens quedaria un píxel per eliminar. Baixarem a 69. I així desplacem la mostra als píxels justos que ens interessi. Perquè l'altra cosa que ens hem de mirar és aquest WR. És quin percentatge de la mostra que té farà servir. A veure si ens interessa que sigui el més alt possible, el més pròxim a 1. Perquè si no vol dir que no estem agafant fons. Veieu aquí, ens interessaria desplaçar-lo, per exemple, 2 píxels. Són 76. Apa, ja el tenim. Aquest ens interessaria desplaçar-la 3 píxels. 4 píxels perquè pugui ser. Apa. Següent. Veieu aquí que el 933, el que ens dèiem, 933. Si desplaço aquesta imatge als 4 píxels, passem del 933... Epa, ho he fet en l'altra direcció. Bueno, doncs no ens canvia el pes. Però en teoria és quin percentatge de la mostra aprofita. He canviat a 934. Tot i que hi ha aquest píxel aquí. A veure... Bé, així les anem desplaçant totes. Aquesta d'aquí, aquesta me la carregaré perquè em queda massa a prop de la nebulosa. Aquesta me la carrego. Aquesta la desplaçaré amb valor I. Està aquí. 18. Perfecte. I és una feina bastant manual. Aquesta d'aquí la desplaçarem. M'he passat aquí.
Això que he mogut ara és l'eix de simetria, que és una cosa que mirarem després. Ara estic fent un model senzillet. Veieu aquí que hi té molt negre, és perquè aquí dec tenir algun reste de l'apilat. Convindria segurament baixar-la. Aquí és molt sorollosa la imatge. Ara acabem de fer això. I aquí. Aquesta és aquesta d'aquí. Aquí posarem una mostra més perquè pugui ser també, tot i que aquesta zona no ens l'ha agafat amb la tolerància perquè hi ha molt soroll. Tornarem a aquesta d'aquí, anem seguint. Tota aquesta banda d'aquí hauríem d'haver tocat potser una miqueta més la tolerància encara, però bueno, ho deixarem així. Aquí hi ha una estrella, posarem aquí. Generarem ara el model de fons, a veure'l, què tal ens ha quedat. L'estirem i a veure. El model de fons és molt guapo ara, per tant ja l'aplicaré. El que vaig a fer és la correcció, subtracció perquè és un gradient i ja l'aplico. Ens mirarem primer el model, que en principi és el mateix que teníem fins ara, que el guardaré aquí, i la imatge ja corregida. Si comparem, tanco, amb la imatge inicial, es queda així. Que hi ha gent que el que diu és que li queda molt més sorollós a la imatge un cop aplicat el DBE i tal, i que això és fals. El soroll ja hi és a la imatge, el que passa que queda emmascarat per la brillantor del gradient, però el soroll és el mateix, no canvia. Doncs pauso aquí i preparo una imatge amb vinyeteig o alguna cosa per fer amb simetries radials. Ara torno. Bé, seguim. Aquí tenim la nebulosa de la Roseta. Si li apliquem a l'AVE, veiem un gradient circular. De fet, aquest gradient no és real. El que passa és que la roseta brilla molt i ens afecta el gradient. Si li apliquem el DBE, en aquest ja l'he preparat abans, li he tret ja totes les mostres de dins de la nebulosa. Si l'aplico, veiem que el gradient en realitat és una mena de gradient en diagonal, tot i que aquí el raconet em queda una anomalia rara, que per això he fet una modificació, que he afegit alguna mostra manualment per aquí, alguna per aquí, i per aquí podeu veure que també n'he afegit alguna. Si li aplico ara el DBE, queda una cosa més així. Si li aplico, no us hi val la pena fer-ho, com abans, la subtracció, per veure més que res la imatge com queda. Comparada amb la d'abans, que tanco. Aquesta és amb el DBE i aquesta és sense el DBE. No és un gran canvi, però sí que el gradient que sembla que hi ha cap allà, aquí menys i aquí més, es corregeix una mica i no hem destrossat la nebulosa ni res. I ara un altre exemple que volia posar, no he trobat cap exemple brutal de vinyeteig o per aplicar els miralls i totes les reflexions aquestes que ens ofereix el DBE. Però aquí tenim
La trífida, com abans, si li aplico el DBE, perdó, l'AVE, veiem un gradient circular, podria ser vinyeteig, però comprovarem que no ens passi com la roseta, que sigui efecte de la nebulosa. Per tant, li aplico el DBE. Aquest està amb les mostres per defecte, no he fet modificacions. El que passa que sí que ja ho he deixat preparat per anar més ràpid. Vale? Veiem que no... Veiem que hi ha aquestes anomalies, que això sí que és de la forma de la roseta, perdó, de la trífida. Si elimino... Espera, que ho tinc preparat aquí també. Les mostres centrals, perquè ho veieu bé, val? He deixat només les mostres de les vores. Si ho aplico, veiem que sí, que segueix sent un efecte bastant de vinyeteig. Val? Aleshores, aquí podríem aplicar-ho, però vull explicar-vos un altre sistema, que seria aplicable a casos més complicats. Val? Imaginem una imatge en què tinguéssim aquest gradient circular, però tinguéssim, per exemple, en tota aquesta zona d'aquí, nebulosa, una galàxia, una cosa que volguéssim protegir, però que no ens deixés posar mostres al fons. Val? Buscaríem a on està l'eix de simetria, en aquest cas estan aquí, en aquest punt que marco aquí. Per tant, desplaçaré els eixos de simetria més o menys aquí. A veure. Una miqueta més cap aquí. Posem que està una miqueta més cap aquí. Vale. I aleshores el que faré serà... Espera, que eliminaré... Com ho faig això? Eliminaré totes les mostres que em quedin en el cantó aquest de l'eix de simetria. Val? Perquè suposarem que aquí, pel que sigui, tenim una estructura que no ens deixa posar mostres. A veure un moment, que les elimini totes. Vale, ja no queda res. Ara aniríem en qualsevol de les mostres que ens interessi, aquesta per exemple, i li diem que ens faci una simetria diagonal. I llavors ell el que fa és ens situa mostres a l'altra banda automàticament, assumint que el valor del cel és el mateix que el de la mostra real. És a dir, està assumint que el cel d'aquí és igual que el cel d'aquí. Sigui quin sigui el valor d'aquest, o sigui, encara que aquí hi hagués una estrella, hi hagués una nebulosa, hi hagués una galàxia, el que sigui, ell suposaria que la brillantor del fons és exactament com aquesta. Em posaré unes quantes més, perquè agafi bastanta mostra. I després... aquesta ja l'he fet. I aquesta, mira, aquesta precisament ens queda a prop de l'estrella, que és un valor que seria molt alt, però aquesta no ens interessa perquè veus, ens queda... Bueno, podria interessar, sí, perquè ens queda dins la nebulosa. Anem a provar-ho. A veure com queda el model de fons. Veieu? No dista gaire del model anterior. Per tant, vol dir que és una molt bona aproximació. Quan tinguem objectes amagats, quan tinguem el fons, amagat per objectes aquí, per exemple, podríem utilitzar aquesta tècnica de les simetries. Ara hem vist la simetria radial, però de fet hi ha la simetria horitzontal i la simetria vertical també, I els eixos de simetria són aquests dos d'aquí. Que si ens hi fixem, un cop tenim establertes les simetries, que el que faré serà mostrar-les totes. Vale? Aquí tenim totes les simetries que hem creat. Si jo desplaço l'eix de simetria, les mostres,
es desplacen amb el centre que hem posat. Si jo decidís que aquesta té una simetria horitzontal, doncs tindria una simetria horitzontal. Si jo decideixo que aquesta té una simetria vertical, ho he fet bé això. Ara, horitzontal i vertical, ho havia dit malament. I el mateix, si desplaço els eixos, se'm mou tot, Molt bé. Altres coses que volia comentar del DBE. En principi diuen que quedarà obsolet, que està a punt de treure un programa de generació de fons nou i que aquest quedarà al reservori. Per tant, ja veurem quan triguen a fer això. El DBE és millor aplicar-lo en imatges monocromes. És millor fer-ho per cada canal per separat i després apilar els canals, que no pas apilar els canals i aleshores fer el DBE. Per què? Bàsicament perquè es veu més bé el model de fons en monocrom que en color, perquè seria una barreja de les tres estructures, i perquè els gradients són diferents quan comencem la nit, a quan estem a la meitat de la nit, a quan estem al final de la nit. Per tant, si comencem a fer les fotos en VR, serà al principi de la nit, després farem el G, després farem el B, per tant els gradients seran molt diferents. Una altra cosa, els DBEs els podem aplicar en els nostres subs, abans de fer l'apilat, s'ha de fer abans de fer l'alineat. Això porta bastanta feina, jo ho he fet en el cas de la Roseta, són 50 subs, per tant 50 DBEs, però jo crec que es nota. Jo crec que es nota en el resultat. Ara, és una feinada, per tant depèn del que vulgueu fer. I crec que també és convenient aplicar el DBE al que serà la imatge de referència pel Local Normalization. Pel Local Normalization ara estic utilitzant com a referència un apilat de les imatges en el que li aplico el DBE, una reducció de soroll també, i també millora el resultat. I crec que això és tot de moment. Espero que us sigui útil. Vinga, fins la propera.